Nosaltres tenim clar quina és la manera d'avançar cap a la nostra independència i és recuperant una agenda nacional i social pròpia i reconstruint un moviment popular independentista ampli. I quan diem això, ho diem perquè pensem que necessitem que el focus de la política catalana deixi d'estar precisament a Madrid i torni aquí. I per tant que el diàleg no només deixi de dirigir-se per part d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya contínuament cap al PSC i cap al PSOE, sinó que es dirigeixi cap a la CUP. Això és el que estem dient nosaltres. No pot ser que estiguem esperant contínuament permisos des de Madrid, no només per avançar en clau d'autodeterminació, i això ho dic per propostes que hem sentit recentment de Pere Aragonès, quan parlava de recuperar no sé quin article de la Constitució per anar a demanar un referèndum pactat, quan ja fa 10 anys que es va fer això i es va dir que no de forma claríssima, i des de llavors s'ha continuat dient que no i que no, sinó fins i tot per les propostes aquestes de pacte fiscal, que també són pantalles que pensem que estan passades, però no ho diem només per això, ho diem en el sentit que hem de deixar de posar-nos com a límits el que el PSOE està disposat a fer. L'exemple de l'habitatge és claríssim. No pot ser que aquí s'estigués esperant a que des de Madrid, amb un tema en el qual tenim plenes competències, es decidís legislar malament, a més, per fer front a una problemàtica tan greu com és l'habitatge, en què aquí ja tenim un desnonament cada hora, tenim 400.000 pisos buits, tenim les famílies destinant un 50% de la seva renda a despeses d'habitatge. Per tant, nosaltres el que diem és, més enllà de les aliances a les que hagin arribat a Madrid, aquí hem de recuperar aquesta iniciativa política, de fer política aquí, per resoldre les problemàtiques que tenim, socials, ambientals, i això és el que fa avançar el país. I això significa recuperar el diàleg amb la CUP, perquè en aquest país, quan s'ha estat dialogant amb la CUP, quan els acords i desacords s'han mantingut amb la CUP, hem avançat. I en canvi, així ens ha anat quan el diàleg s'ha fet exclusivament mirant cap al PSOE. Quan parlem d'una agenda nacional i social pròpia, el que estem dient és tornar a omplir de sobirania el Parlament. I perquè tothom ens entengui de què estem parlant, arribem a l'1 d'octubre no d'un dia per l'altre, sinó que l'avançada de l'1 d'octubre és una legislatura en la qual s'aproven moltíssimes lleis ambicioses en el terreny social, en el terreny mediambiental, en el terreny feminista, fins i tot, totes aquestes lleis que fa un moment comentava que ens tombaven sistemàticament. Allò que era legislar en favor de la gent i legislar desplegant al màxim les competències i anant més enllà. Quan parlem d'una agenda nacional i social pròpia estem parlant d'això, però també en l'actual context d'emergència climàtica en la que ens trobem, doncs hauria de ser una agenda que ens servís, un full de ruta polític que ens servís per desplegar polítiques per resoldre aquests reptes d'emergència climàtica en la que ens trobem. I aquesta entesa de la que parlava fa un moment, amb els partits independentistes i sobiranistes, estem parlant al final d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya i de l'Espai dels Comuns, nosaltres pensem que ens hauríem de poder entendre. Ara mateix, per exemple, sentíem fa 2 dies a Carles Puigdemont dir que ell no estava d'acord amb el projecte del Hard Rock, per posar un exemple. Això, d'entrada, és sorprenent perquè significa que està esmenant la política que ha dut a terme Junts per Catalunya, però a nosaltres ens alegra sentir això, perquè si hi ha d'haver una esmena al que ha estat fent Junts per Catalunya aquesta legislatura passada, que bàsicament ha estat desplegar la mateixa política que el PSC, benvinguda sigui aquesta esmena. Perfecte, això vol dir que ens podem entendre. I quan parlem d'una agenda pròpia, significa, per exemple, començar a teixir un pla per aturar tots aquests macroprojectes, per desplegar la llei de canvi climàtic, per construir una energètica pública que ens permeti desplegar, fer una implementació de renovables
respectant la llei de canvi climàtic i no al servei de l'oligopoli energètic. I aquí podem aprofundir més perquè tenim molt a dir, però també ens hauria de servir aquest full de ruta, aquesta agenda pròpia per resoldre reptes de l'emergència climàtica, doncs per posar fre en aquesta massificació turística que està comportant conseqüències mediambientals però també socials, expulsant la gent de casa seva. I després doncs, podem parlar d'una renda bàsica universal, perquè si estem posant sobre la taula la necessitat d'un canvi de model econòmic, això, òbviament, tindrà conseqüències i, per tant, aquí hi ha d'haver una renda bàsica universal per compensar que en un primer moment doncs, hi hagin determinades activitats, determinats sectors que hagin de decréixer, no? Ens podem entendre sobre aquestes qüestions. Nosaltres plantegem, per exemple, que la propera legislatura creem una comissió al Parlament per poder abordar aquests reptes de l'emergència climàtica, per poder traçar un full de ruta que ens permeti consensuar propostes d'adaptació al canvi climàtic, de mitigació del canvi climàtic i també per fer front a aquest canvi climàtic. Això és una agenda pròpia, nacional i social, que necessitem. Fixi's que no posem línies vermelles, en cap moment de la campanya hem parlat de línies vermelles, del que parlem és de la necessitat de fer un canvi de rumb, de deixar enrere unes polítiques que no estan servint per millorar el dia a dia de la gent, al contrari, que han empobrit la majoria de la població, que estan aguditzant la situació d'emergència climàtica. Ja sabem que a casa nostra, que a Catalunya no s'ha generat el canvi climàtic, però el model econòmic que s'hi desplega afavoreix o aguditza, o està en la línia del que ha provocat aquest canvi climàtic. Nosaltres no posem línies vermelles, plantegem una esmena al que s'ha fet fins ara i el que fem és dir macroprojectes com el Hard Rock tenen sentit ara mateix? Quina utilitat té un projecte com el Hard Rock en un context d'emergència climàtica? Serveix per generar llocs de treball? Home, llocs de treball precaris, que ja veuríem quants són, perquè m'agradaria recordar que inicialment, amb el que havia de ser el projecte BCN World, que és d'on deriva, s'havien de crear una barbaritat de llocs de treball que a poc es van anar reduint. Per tant, llocs de treball precaris que al Camp de Tarragona ja en tenim prous d'aquesta mena de treball. Per què serveix? Quina és la utilitat pública d'un projecte com el Hard Rock? Cap ni una. Serveix per salvar-li els mobles a la Caixa, una de les empreses que precisament ens va deixar tirades l'1 d'octubre. Per tant, nosaltres, a formacions polítiques com Junts per Catalunya, els hi preguntem de què us serveix tirar endavant un projecte com el Hard Rock que només afavoreix a la Caixa, que forma part d'aquest règim del 78. I escoltem a Carles Puigdemont dient no, jo no estic d'acord amb aquest macroprojecte. Vale, perfecte, doncs aclarim. Hem d'escoltar el que diu Carles Puigdemont o hem d'escoltar el que ha fet fins ara Junts per Catalunya? Si escoltem a Carles Puigdemont, sembla que serà més fàcil que ens entenguem. Si escoltem els comuns, tot i que en 2 pressupostos anteriors no van tenir problemes en aprovar-los, malgrat estar vinculats al Hard Rock, en el darrer van fer caure els pressupostos pel Hard Rock. Per tant, ens hem de poder entendre. I si escoltem a Pere Aragonès, malgrat la seva acció política va ser reiniciar les negociacions del Hard Rock i, per tant, reimpulsar-lo, la militància d'Esquerra Republicana, el partit d'Esquerra Republicana, és contrari al Hard Rock. Per tant, ens podríem entendre. I el mateix pensem amb la resta de macroprojectes, que no tenen un sentit d'utilitat pública. L'ampliació de l'aeroport no té un sentit d'utilitat pública. El que necessitem no és que vinguin més turistes a gentrificar més les nostres ciutats. Necessitem més trens. Si volem infraestructures, posem trens. Llavors pensem que ens hauríem de poder entendre amb les altres forces polítiques si realment estan pensant en resoldre les grans problemàtiques socials, ambientals de país que tenim ara mateix sobre la taula. I la distribuïdora pública que ens expliquin les altres formacions com pensen frenar l'encariment del cost de la vida, com pensen posar fre en aquest increment del cost de la cistella bàsica sense crear una eina tan senzilla com és una distribuïdora pública que ens serveixi per posar topalls i alhora per garantir que la pagesia no se l'ofega amb els abusos de les grans distribuïdores. Si tenen altres propostes que resolen aquestes problemàtiques, parlem-ne. Nosaltres no volem imposar les nostres propostes a ningú. El que volem és que es doni resposta a les problemàtiques que té el país, la majoria de la població. Plantejant de dir, mira, si ens compren aquestes 2 propostes, llavors els investim presidents. No estem plantejant això. Nosaltres el que estem plantejant és aquí s'ha fet una política de planificar i gestionar els recursos, gestionar el país, perquè 4 se'n beneficiessin. I nosaltres el que estem plantejant és, no, aquí cal fer una política perquè la majoria de la població es beneficiï.
posem com a exemple l'aigua. No pot ser que un recurs finit, un recurs escàs com és l'aigua, es posi a disposició principalment del lobby turístic i que hi hagi barra lliure pel turisme i que es tanqui l'aixeta a la pagesia. Això va passar l'estiu passat. Això no pot succeir. Gestionar l'aigua d'aquesta manera és gestionar els recursos al servei d'una minoria. Llavors, nosaltres plantegem una esmena a les polítiques que s'han fet fins ara i ho plantegem des del punt de vista de com i per què gestionem els recursos, però també ho plantegem des del punt de vista del control directe dels serveis essencials i dels sectors estratègics. I aquí és on plantegem la necessitat de construir, de crear una energètica pública o una distribuïdora pública. L'energètica pública, al mateix temps, esmena la política de renovables que s'ha fet al país. Per què? Realment per aconseguir els objectius d'energies renovables que necessitem i que és un imperatiu que assolim? No. La política de renovables del nostre país s'ha fet seguint els dictats de l'oligopoli energètic, que és que, a més, ens ha portat a l'actual situació de crisi climàtica. Llavors, hi ha alternatives. Tenim països com Alemanya, que ens porten dècades d'avantatge, on han fet les coses diferents, on han apostat per una producció descentralitzada, apropant la producció als grans llocs de consum, participant en les comunitats energètiques. Tenim exemples d'estudis que hem encomanat, com el de l'AP7, que ens diu que només utilitzant l'AP7, posant plaques solars, podríem produir un 4,4% de l'energia que necessitem. Tenim després totes la negligència del govern de Pere Aragonès en matèria d'energètiques, que de les 75.000 i escaig peticions de plaques solars per instal·lar-les en habitatges, només se n'han resolt unes 15.000 i només s'han pagat un 1,7%. Llavors, tenim exemples que ens expliquen com podríem fer aquest desplegament de renovables que no fos perquè l'oligopoli energètic surti guanyant a costa dels fons Next Generation, que són diners públics. Per tant, hi ha alternatives de gestionar el país al servei de la majoria de la població. L'energètica pública ens explica això, com produïm l'energia renovable, com la distribuïm i com garantim l'accés a subministraments que no sigui depenent dels increments de factura que imposa també l'oligopoli sense cap mena de control. Però hi ha un problema greu amb el sistema sanitari català, amb gent esperant anys a ser operada, esperant mesos i mesos a que el visiti l'especialista o li practiquin una prova diagnòstica. Jo crec que això qualsevol usuari o usuària de la sanitat pública o li passa actualment o coneix algú que li està passant, i això està provocant que qui s'ho pot permetre contracti serveis d'una mútua privada, inclús quan ideològicament la gent defensa els serveis públics, però per situacions particulars de la vida, jo no em vull esperar, algú pensa, jo no em vull esperar no sé quants anys a que em practiquin la intervenció del que sigui, i per tant me'n vaig a una mútua. I això són les dues cares de la mateixa moneda. Es desmantellen els serveis públics, en aquest cas es desmantella la sanitat pública, i qui surt guanyant són les mútues, que els darrers anys han crescut una barbaritat. I això es reverteix amb més recursos econòmics, sí, però sobretot ben gestionats. I ben gestionats vol dir recuperar aquests concerts que tenim caducats i passar a gestió i titularitat pública, perquè això ens permet controlar ben bé que els diners van a parar allà on han d'anar a parar, que és a proveir un bon servei i a cuidar les treballadores, i a la vegada es fa apostant per una sanitat primarista, per l'atenció primària com el pal de paller de la sanitat pública, perquè al final és la gran porta d'entrada i és el que tenim més desmantellat, fins al punt que les professionals ens expliquen que estem avançant cap a una atenció primària de beneficència. I això fa que es col·lapsin les urgències. Llavors, això que estic explicant és el pa de cada dia d'una usuària de la sanitat pública. El problema és que la majoria de polítics no van a la sanitat pública i no la trepitgen ni de casualitat. Però això és el que pateix la població, i estem parlant de la salut de la gent, que no hi ha res més important que la salut d'una persona. Hi ha alternatives? Sí. Una atenció primària forta, una sanitat 100% pública, que sabem que no la podem construir d'un dia per l'altre, que hem d'anar pas a pas, internalitzant, recuperant serveis, i després cuidar les treballadores, perquè ens marxen. Nosaltres hem de tenir unes condicions laborals per les treballadores de l'àmbit sanitari que facin
que hi hagi bufetades per venir a treballar a Catalunya i que després no tinguem problemes amb que la gent hagi d'aprendre la nostra llengua, perquè ara el que passa és que els gestors, quan la gent protesta i diu és que m'estan vulnerant els meus drets lingüístics, o és que quasi que ens fan un favor venint a treballar aquí perquè ens falten professionals. Bueno, doncs cuidem les que formem aquí, que per tant coneixen ja la nostra llengua perquè estan formades aquí, i a més, millorem les condicions perquè hi hagi bufetades perquè la gent vingui a treballar aquí, i d'aquesta manera tindrem una sanitat de qualitat, forta i capaç d'assumir els reptes que tenim amb una població cada vegada més envellida, amb malalties cròniques que estan proliferant, i també amb malalties que es derivaran de l'emergència climàtica, que poc se'n parla. Nosaltres fem una crítica molt contundent amb aquesta sociovergència republicana perquè realment durant la passada legislatura han actuat com un bloc. El PSC és qui ha estat determinant l'agenda política, a més seguint fil per randa el que indicava Foment del Treball i la patronal catalana. Hem vist Junts per Catalunya que en el model econòmic no es diferenciava absolutament de res del PSC, i una Esquerra Republicana incapaç de diferenciar-se i incapaç de marcar agenda. I a més, en casos concrets com la negociació dels darrers pressupostos, en els que nosaltres vam intentar una darrera oportunitat a veure si podíem trobar una entesa, ens vam veure que l'Esquerra Republicana tenia claríssim que el seu soci preferent, malgrat digués el que digués de cara en fora, era el PSC. És que, a més, estem parlant del PSC més de dretes i més espanyolista de la història, que té més a veure amb Albert Rivera que amb Pasqual Maragall, per posar un exemple concret. I la primera passa que s'ha de fer és que estiguem d'acord en recuperar aquesta agenda social i nacional pròpia. Pensem que això és el primer en el que ens hem de posar d'acord. Ara, si estem d'acord amb això i estem d'acord en marcar una nova data de referèndum com una eina també de confrontació amb l'Estat, cap problema. Ho van plantejar la legislatura passada i tant Esquerra Republicana com Junts per Catalunya van votar que no. Però cap problema, no serà per nosaltres que desaprofitarem una eina com pot ser novament un referèndum per tal de desbordar l'Estat, per tal de tornar-ho a posar en escac. Nosaltres fem una crida a tota la gent d'esquerres i independentistes del país a que no es quedi a casa. I més enllà de si aquest moviment cínic de Pedro Sánchez ens ajuda o no, nosaltres pensem que entenent aquesta desafecció o aquesta desmotivació que té el votant d'esquerres i independentistes després d'una legislatura llançada per la borda, en la que podíem avançar socialment i nacionalment i no s'ha fet, el que li diem a la gent és que no es quedi a casa, perquè el vot espanyolista i el vot de dreta sí que està mobilitzat. I el que diem a la gent que està decebuda, per exemple, amb el que ha estat el govern de Pere Aragonès, és que ens faci un vot de confiança, literal, que confiï en la CUP.